Si el client no ve, surt a buscar-lo. És la màxima que estan posant en pràctica els comerciants del Poblenou. Aquest cap de setmana han organitzat el mercat d'estiu al Passeig de Calvell. L'activitat vol donar a conèixer el comerç de proximitat amb què compta el barri, però a més de les parades dels comerços, han organitzat activitats de lleure per a tots els públics.